Avui, dia 31 d'aquest mes de març del 2012, hem fet una mica la cloenda o la festa de cloenda de la temporada, malgrat encara tenim neu, i la prova social ha pogut tenir lloc amb molta participació, més de 110 corredors de totes les categories, però sobretot el que ens agrada més és que hi ha hagut un col·lectiu de cap a 80 nens i nenes, tots els que han participat durant la temporada, amb els cursets, la tecnificació, l'equip de competició i acompanyats dels seus pares i mares. Una festa familiar, una festa del club, que el que fa és refermar que aquest club té molta vida, té molta activitat. I aquest vespre a l'Hotel Camprodon farem el sopar de temporada d'aquest any, i així serà un final de temporada magnífic, amb molta neu. Malgrat els mesos intermitjos de la temporada hem patit una mica, però per sort la neu ens ha acompanyat ara últimament i hem pogut reblar una temporada magnífica des del punt de vista social. Moltes gràcies a tots els que han participat i sobretot a tots els col·laboradors.